L'incendi declarat ahir al terme municipal de Tivenys, al Baix Ebre, continua actiu i encara fora de control. Tot i que l'última hora dels bombers apunta que el flanc esquerre del foc està estabilitzat, el flanc dret continua actiu i fora de control. El difícil accés terrestre i la boira i els núvols dificulten els treballs de les dotacions aèries. De moment, els helicòpters i les avionetes s'han anat incorporant durant el matí. Un total de 17 dotacions aèries hi estan treballant, mentre que els mitjans terrestres aprofiten per treballar la neteja per a controlar la direcció del foc. S'està treballant amb eines manuals, que aquesta és la dificultat que hi ha. O sigui, no és un foc que puguem parlar de moltes hectàrees. De moment, les previsions són de moltes hores i de molts dies de treball per la dificultat d'accés que hi pugui haver, és a dir, els bombers, ara hi tenim doncs, de personal treballant i tenim un centenar de persones entre bombers, agents rurals, ADFs, Mossos d'Esquadra, un centenar de persones treballant, a les 200 persones treballant, a les quals aquestes doncs, s'han de traslladar i s'han de transportar amb helicòpter. Si van fent els relleus, ja avui, ara en aquests moments hem acabat d'anar fent doncs, tots els relleus de la gent que ha anat treballant a la nit. Fins al migdia s'han cremat unes 130 hectàrees, ha assegurat Gendrau durant l'atenció als mitjans que s'ha fet aquest matí. Durant el dia d'avui no s'ha pogut assegurar que ni almenys es pugui estabilitzar l'incendi. La preocupació passa per evitar que les flames es puguin propagar fins a la Creu de Santos, on parteixen tres termes municipals. Sant Calitxa, venen núvols, doncs els d'Ala Fixa, que són els que acaben ajudant, que són els avions o hidroavions, també tenen més dificultat per accedir-hi, doncs això dificulta aquesta estabilització en aquests moments. Per tant, dir que avui l'estabilitzarem no ho podem dir. També podem dir que això, si no canvien molt les condicions meteorològiques o les previsions que estem tenint, no tindrem moltes hectàrees, però sí que tindrem moltes hores de feina. L'alcaldessa de Tivenys reitera que si la pista forestal que fa uns mesos es va paralitzar hagués estat construïda, els bombers haguessin pogut treballar durant la nit amb les tasques d'estabilització. En aquest cas va sortir a la premsa el tema del GP que es va posar entremig i tot això s'ha paralitzat. I ara de moment estem esperant que es facin tots els estudis i impactes ambientals per veure si això es pot tirar endavant o no. Algunes hi ha senderes, però no estan, en aquest cas, ni habilitades per a que puguen passar els bombers. I ara ens hem trobat doncs, en aquesta circumstància que nosaltres ja ho diem, i quan vam tindre reunions ho vam dir, que això tornaria a passar, i doncs ja ha passat. I desgraciadament ja ha passat. És lamentable que no tinguéssim accessibilitat a les zones de la zona, quan tots, en aquest cas, bombers del Departament d'Agricultura, Ajuntament, estaven totalment d'acord de tirar-se endavant. Al centre de comandament, que està al camp municipal d'esports de Tivenys, s'hi han desplaçat efectius terrestres, cotxes de bombers, la Creu Roja i altres serveis d'emergències i suport.